En l'Institut Català de Retina, recentment hem adquirit un nou sistema que es diu Cataract Sud de Casa Zeiss, que som un dels primers centres d'Espanya que el té, i que és un sistema que bàsicament el que fa és integrar tots els mitjans de diagnòstic previs que necessitem prèviament a la cirurgia de catarata, com és la biometria, el que diem la keratometria, que ens medeix la curvatura de la còrnia. Tota aquesta informació la tenim integrada amb el microscopi quirúrgic i directament a la sala d'operacions. Tot això ens permet adquirir o disposar d'aquesta informació d'una forma més còmoda. Per una altra banda, també una de les altres característiques d'aquest sistema és el que en diem el sistema Callisto, que és un sistema de detecció de meridians corneals. Ens permet, per una banda, saber on hem de fer la incisió de la còrnia prèvia a la cirurgia de catarata i, per una altra banda, ens permet també identificar on hem d'implantar les lents unes lents especials, que es diuen lents tòriques, que estan dissenyades per corregir els astigmatismes alts. Tot això es va integrat en el microscopi quirúrgic i ens dona una imatge que està superposada a la imatge que tenim de l'ull i ens permet d'una forma còmoda saber on hem de fer aquesta cirurgia. Tot això dona al final com a redundància que la cirurgia sigui molt millor, molt més precisa i que, per tant, els resultats refractius, és a dir, la graduació que ens queda després de la cirurgia, sigui la mínima possible. Per una altra banda, una part molt important és l'òptica i la il·luminació. Són uns microscopis que tenen una il·luminació perfecta, ens permeten tenir un reflexe de fons molt gran, molt clar, i, per una altra banda, l'òptica és fantàstica i, per tant, la cirurgia per nosaltres és molt més còmoda.